Està en marxa, però... Sí, ja t'ho vaig dir. Ui, hola! Ens agafeu aquí en plena feina, estem muntant el curs, estem tot el grup docent aquest any i administratiu, perquè el curs està a punt de començar. Jo sóc la Núria Colàs, molts de vosaltres ja em coneixeu, porto ja 7 temporades fent classes de teatre aquí al poble de Sant Quirze, i aquest any, com a novetat, serà que em retiro una miqueta de les classes. No del tot, continuo portant alguns grups, però l'any passat van ser massa i per això la família ha crescut i em quedaré darrere treballant per fer projectes, per coordinar tota la línia pedagògica de l'escola i per continuar creixent amb la força que vosaltres ens doneu. Hola, jo sóc l'Ota Vallès, i jo agafaré alguns dels grups que la Núria tenia l'any passat, i alguns potser em coneixeu perquè jo l'any passat a mitjans de curs vaig entrar per donar una miqueta de suport a l'associació i a l'escola perquè va arrencar amb molta força i jo em vaig començar a introduir mica en mica i aquest any ja estaré plenament donant classes aquí a l'escola. Jo sóc la Lourdes, com l'any passat continuarem amb les classes de teatre musical, cantant, ballant i fent l'espectacle. Hola, sóc l'Elisenda Bascunyana. Jo seré el vostre enllaç amb l'espai. Jo faré les tasques d'administració i estaré al darrere de totes les comunicacions. Molt bé, jo sóc la Nesa, jo sé que sóc la cara nova d'aquesta família, m'acabo d'incorporar, estic supercontenta, em dic Nesa Vidaurràzaga, deixo clar el meu cognom, aneu practicant, de cara a aquest curs tindrem temps per practicar-lo i tinc moltes ganes de fer teatre amb vosaltres i de créixer amb aquest projecte que em fa tantíssima il·lusió. Així que fins aviat! Fins aviat! Fins aviat!